collons. També. I pilota. A veure, aquí hi ha una família amb criatura. Doncs la sessió d'avui és sobretot per explicar a la gent fins a quin punt aquesta reforma és una reforma lesiva pels treballadors i les treballadores. El govern, els partits de l'oposició han fet un debat clandestí, no han donat l'oportunitat a la gent de conèixer fins a quin punt s'han aprovat i s'han canviat coses que agradeixen de manera dramàtica als treballadors i les treballadores, i jo crec que hem de fer una campanya d'explicació perquè la vaga del dia 29 sigui un gran èxit. Oye, una cosa que te iba a decir, que la huelga, ¿qué? ¿Se va a hacer la huelga o no se va a hacer la huelga? El 29. El 29, pues ahí estaremos. Muy bien, así me Pues gusta. ahí estaremos. Muy bien. Me alegro verte. Gracias, hasta luego. Si no aturem aquesta reforma, acomiadar la gent per 20 dies per any serà una realitat. Si no aturem aquesta reforma, l'absentisme serà indiscriminat. Gent que tingui més de 3 baixes en 2 mesos podrà ser acomiadada sense cap dret a indemnització. Les oficines d'ocupació de la Generalitat es convertiran en oficines més que d'ocupació, en tota seguretat en oficines de benestar social, perquè la intermediació la faran les oficines privades i la faran amb recursos públics. Per això jo crec que és el gran moment de fer una gran aturada. També per les coses que el govern té en cartera. Hem d'aturar la reforma de les pensions, hem d'aturar la possibilitat que s'hagi més retalls a les polítiques socials als pressupostos del 2011, i és en aquest sentit que avui hem fet aquesta campanya, continuarem fent més durant el mes d'agost, però sobretot el mes de setembre la gent s'ha de posar les piles, la gent ha de sortir al carrer, hem de fer assemblees a tot arreu, amb associacions, a les empreses, per explicar fins a quin punt aquesta reforma és una reforma que ens treu drets als treballadors i les treballadores.